La dona justa és una novel·la de Sándor Márai, publicada fa uns 5 anys. Aleshores, parla d'uns personatges solitaris, d'alguna manera, perquè parla de la soledat. Parla de que l'única manera realment de ser feliç és començar a conèixer-te a tu mateix. No esperar que els altres te la donguin, la felicitat. Per obligar el meu marit a estimar-me. Potser Déu em va castigar per això. No es pot estimar amb segones intencions. És una història d'amor, amb gran amor entre els personatges, des del punt de vista de la dona, del marit i de la minyona. Molts diuen, cony, però si això és la vida mateixa. Sí, explicada d'una altra manera, des d'un altre punt de vista. En aquest cas, és a tres punts de vista diferents. I per mi la gràcia que té aquest plantejament és que es pot veure com cadascun ha viscut la situació d'una manera completament diferent. Si tenim en compte després el punt de vista de l'altre. És impossible, es pot reconquerir algú que s'ha allunyat, però ell no s'ha allunyat de vostè. Però tampoc no hi és mai al meu costat. No sé per què es va casar amb mi. Perquè d'altra manera s'hauria aniquilat per un sentiment més fort que ell i que li era indigne. En la versió que ha fet Eduardo Mendoza, introdueix un altre personatge importantíssim, que també surt a la novel·la, que és l'amic del marit, l'escriptor, que en el fons és el mateix autor, que serveix de contrapunt una mica i que pot parlar i pot explicar del que han passat amb aquestes històries. Llavors hi ha el personatge que va introduir que ha introduït el Fernando, el Fer, que és aquest violinista, que va acompanyant a vegades amb músiques que van a favor i d'altres que són un contratemps claríssim del que està passant, dels sentiments que s'estan expressant a escena, i que juga un petit paperet al final amb la Judit. Llavors per què et vas casar amb mi? Perquè no et coneixia prou. I no pensava que m'estimessis tant. I això és un pecat tan greu. És pitjor que un pecat. És un error. O sigui, no jutja si el marit ha fet bé o malament o l'altre. Només vol saber la veritat. I un cop sap la veritat, actua. I diu, molt bé, adéu, me'n vaig. I ja està. Això m'apassiona com a dona i com a actriu. Tenir un personatge que té aquest valor, mirar les coses de cara, no jutja la gent, sinó només vol saber per què, què passa, per què el marit no està amb ella, per què no se l'estima, per què creu ella que no és una relació com hauria de ser. Perquè això jo no ho suporto, no puc viure amb aquesta tensió emocional, no m'estimis tant! El meu personatge és el del marit i exmarit, després del personatge que fa la Rosa. I és un tio que, com t'ho diries, que és una mica complicat. Potser és dels que necessita conviure amb algú i estar amb algú, però al mateix temps no sap potser donar tot l'amor que necessita l'altra persona. I al mateix temps ell tampoc demana res. El que li donin ja li està bé. I què passarà a partir d'ara? No sóc capaç d'imaginar-me la vida sense tu. Sí, ja ho sé, que això seria molt difícil. Tampoc t'ho demano. Per tant, el títol, La dona justa, és això, la que toca en aquell moment, i també la que pensem que tindrà tots els atributs que són els que ens agraden, o l'home o la dona. És a dir, com acaba el meu personatge, al final diu, passen tots els... Un dia vaig veure que ja no tenia cap dolor, em vaig despertar i allò que hi era tan insuportable i dolorós que cremava el cor, avui ja no fa mal, perquè he descobert que no existeix la persona justa. Només hi ha persones. Que l'amor no s'ha de comprendre? T'equivoques. Quan un es fa gran s'adona que s'ha de comprendre tot.